Jo sóc en Jos Palà, sóc el director de la residència Can Font, sóc director des de fa 3 anys i abans havia sigut el psicòleg durant 12 anys, que aquesta és la meva formació. Jo en el fons sóc llicenciat en psicologia. Can Font és una residència que atén a persones amb discapacitat intel·lectual i trastorns de la conducta. Atén a 30 persones adultes, que poden ser homes i dones. Qui dona el vistiplau perquè entrin a Can Font és l'administració, el Departament de Drets Socials, i poden venir derivades de diferents llocs, de l'hospital principalment, d'unitats especialitzades en persones amb discapacitat intel·lectual, però també poden venir derivades d'altres serveis o dels domicilis particulars de les persones. Can Font presta un servei integral, són 365 dies l'any, 24 hores. Acompanyem a les persones que viuen aquí, això és casa seva, i les acompanyem a les diferents àrees de la seva vida. Nosaltres organitzem el servei amb diferents tipus d'activitats, tenim una programació molt exhaustiva que intenta una mica reproduir el que és la vida fora de Can Font, la vida de totes les persones, no? Al matí treballem, a les tardes fem activitats que en diem d'ajustament personal, que seria aquelles activitats que fem tots per millorar una mica el dia a dia, des d'activitat física, des d'aprendre estratègies per sentir-nos més saludables, aprendre idiomes, per exemple, no? I després al cap de setmana, l'oci lleure. Evidentment tinguem cura també d'un dia a dia del que són les necessitats bàsiques de totes les persones, l'alimentació, la higiene i la salut mental, evidentment. La programació és un dels nostres pilars principals d'acompanyament a les persones que tenim aquí a Can Font. Nosaltres des del primer moment detectem que és molt important que una persona tingui un control sobre la seva vida, una expectativa, un sentit, no? I és amb les pròpies persones que configurem aquesta programació. En el fons aquí a Can Font m'atreviria a dir que cada persona té un horari personalitzat. Hi ha persones que surten soles, hi ha persones que tenen professors particulars per determinats interessos. Aleshores, hem arribat a l'extrem d'aquesta programació tan elaborada que hem de tenir un horari per cada persona, perquè cada persona és diferent i cada persona té uns interessos i un projecte de vida diferent, no? I potser aquesta és una de les paraules que ens defineix. Moltes vegades quan algú ens diu explica'm què és Can Font, nosaltres diem és un lloc on vens a construir un projecte de vida. L'equip de Can Font és la peça, per mi, la clau de volta, no? És un equip molt important, és un equip molt gran, sorprèn, vull dir, aquí a vegades quan mirem totes les persones que són podem arribar a ser entre 40 i 50 persones treballadores que acompanyem a les 30 persones que tenim dins del servei. És un equip molt multidisciplinari i un equip que sobretot compta amb una motivació extra, no? I una implicació amb el projecte, que és el que fa que el projecte tiri endavant. Per mi, els valors principals han sigut, al llarg d'aquests 15 anys, la transformació, és a dir, és un servei que des del primer moment s'ha autoqüestionat i s'ha reinventat a partir de les demandes i necessitats que ens plantejaven les persones que teníem, no? També hi afegiria un equip inquiet, no? Un equip no conformista, amb simplement un servei com assistencial, sinó un servei amb voluntat de canvi. Tenim un exemple, al principi Can Font s'havia plantejat com un servei definitiu, és a dir, les persones que venien aquí venien per quedar-s'hi tota la vida. Clar, nosaltres veiem que tenim persones d'un perfil tan jove que diem, escolta, però no podem pretendre que una persona de 18, 20, 25 anys es passi aquí a la vida. A més, també teníem que el trastorn de la conducta és una característica modificable de la persona i nosaltres ja vam plantejar des del primer moment que treballàvem perquè la persona retornés a la comunitat. Doncs l'administració ens escolta i vam poder començar a demostrar que realment les persones podien retornar en aquesta comunitat. Penso que és interessant per mi que es van alinear una mica els estels, no? L'entitat també ens va escoltar, és a dir, Astres, que ja anava amb aquesta idea, i Plataforma Educativa
sempre ens han donat la flexibilitat i l'oportunitat d'assumir el risc o de compartir el risc amb nosaltres, de dir, bueno, fem-ho, no? Posteriorment també n'hem après més i ara estaríem més aviat en un moment de dir que és la comunitat que també s'ha de transformar perquè aquestes persones no sigui necessari que ingressin en uns serveis tan institucionals i apartats de la comunitat. Deia que un dels nostres valors és aquest, la transformació, la creativitat i per sobre de tot el dret. Crec que durant tot aquest temps hem volgut ser defensors dels drets de les persones amb discapacitat intel·lectual. Imagino un futur que ja l'estem creant. Campfont ara està immersa en un projecte que es diu Domum, que és un projecte de desinstitucionalització. Doncs la idea és que és un pas més perquè les persones acabin visquent a casa seva i sent ateses a casa seva. Per un costat, que no calgui que s'institucionalitzin, que no hagin d'anar a grans residències, per tant evitar-ho, i les que hi són, que en puguin sortir. Aleshores, l'objectiu, no sé, d'aquí 15 anys potser, és que totes les persones que estan visquent aquí, les noves persones que presentin discapacitat i trastorns de conducta, estiguin visquent en els seus domicilis, que no vol dir amb la seva família, sinó vol dir en casa seva, com una persona adulta que la pugui tenir, i ser els professionals que ens desplacem allà, a donar-los suport amb el que necessiti cada un, no de manera genèrica, pel sol fet de presentar aquestes dues etiquetes, sinó com una persona que té uns punts forts i té unes necessitats, com totes les altres.